La primera mostra de glosa escolar Corrent d'Escola ha estat un èxit. Linguamont, Casa de les Llengües i el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya han organitzat aquest acte amb l'objectiu de fomentar i reivindicar la glosa en català. Aquest refrany ho diu clar, mata una mosca a l'abril i de tantes que n'hi ha. I de tantes que n'hi ha. Se'n maten més de 10.000. La glosa denomina un tipus de gènere tradicional que es basa en una melodia fixada, per exemple els corrandes, les nyacres, les jotes de l'Ebre, etc. I a partir d'aquesta melodia fixada tu pots inventar, improvisar lletres a sobre. Hi han participat 235 alumnes de 4 centres escolars de diversos punts de la geografia catalana. L'Escola Doctor Ferrer d'Artés, la Puig d'Arques de Cassà de la Selva, la Mare de Déu del Roser de Sant Vicenç de Castellet i la Doctora Estalella de Graells de Vilafranca del Penedès, que després de treballar la glosa durant tot el curs escolar s'han desplaçat fins al Centre Cívic de Can Felipa a Barcelona per participar en el Corrent d'Escola. Ha estat molt divertit perquè no és gaire usual i és la primera trobada i hem tingut la sort de poder-hi ser nosaltres. Ens ha agradat molt fer-ho perquè de cantar, improvisar, en general això no es fa gaire. Us presento una escola que és ben bé una meravella. Els alumnes portaven preparades unes gloses per presentar-se i acomiadar-se, però entremig han hagut d'improvisar a partir d'unes proves que els han posat 3 glosadors de renom, com són la Mireia Mena, el Carles Belda i el Mateu Mataixuri. Aprendre a improvisar implica aprendre moltes altres coses, molta claredat de conceptes, molta expressió oral, per tant, jo crec que la glosa en si pot aportar molt en el desenvolupament com a persones dels infants. Que el març ametllers en flor i el jove en ple d'amor. Amb aquest acte, Linguamont celebra l'any de la paraula viva, amb motiu del centenari de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. I ara fem el comiat, seguiríem tots cantant.